Amb 54 metres d'alçada, el campanar de la Basílica del Pi és la torre més alta de la Barcelona antiga. Doncs hem arribat al campanar. Estem en un campanar del segle XIV. La seva planificació va començar el 1349, però l'arribada de la pesta a la ciutat va aturar-ne les obres. No va ser fins al 1379 que va finalitzar-se la construcció. El campanar, per la seva posició estratègica i la seva alçada, va ser sovint utilitzat amb finalitat militar, defensiva i atacant, així com de torre de guaita. El que sí que està clar és que, per exemple, el 1714 s'utilitza com a refugi, com a vigia de la ciutat, i també el 1936 que s'utilitza com a refugi antiaeri del barri. L'Antònia és la campana més gran de la torre i durant molts anys, a falta de mitjans de comunicació, s'usava per a informar els ciutadans, però no és l'única. Penseu que les campanes aquestes, la més antiga és de 1660 aproximadament, no? I totes són anteriors al segle XVIII, excepte la petiteta, que és un timbre, i que és del 1818, o sigui que tampoc no n'hi ha cap de moderna, totes són antigues. El campanar que ha obert les seves portes al públic aquest 2014 permet gaudir d'aquestes vistes de Barcelona. Això sí, per accedir al punt més alt cal pujar 260 graons. Enguany s'han posat en marxa les rutes guiades nocturnes que permeten descobrir-ne els secrets i el simbolisme o gaudir d'una experiència sensorial única. Cerramos las basílicas para la gente y empezamos el viaje en el altar y vamos subiendo por el campanar. En cada nivel vamos contando los secretos y los misterios del campanar y tenemos todo en la oscuridad y vamos teniendo algunas sorpresas hasta llegar a la cima. I el nostre objectiu és també doncs, poder recuperar el patrimoni de l'Església del Pi, que són les seves campanes, el seu campanar, i també obrir les portes de la Basílica del Pi als barcelonins, perquè és un patrimoni molt desconegut a la ciutat de Barcelona. Els que s'enfilin en aquest mirador privilegiat podran contemplar com es fa de nit a la ciutat.